la cançó que eliminaríeu del món. Moltes. Gangnam Style. Uf, com l'odio. A veure, escolteu gaire música? No. No escolteu? Comencem malament ja, No, jo no escolto massa música tampoc. Doncs tu escoltes podcast, no? Sí, jo podcast. És que jo no connecto molt la música. Això és trist. Segur que amb Nens del Barri Remix, que ha fet DJ Cat de O sigui, jo, per exemple, la música que escolto és rotllo de Tiets, o el remix que vas fer tu de Tiets me l'he escoltat molt. Bueno, bé. O sigui, jo escolto... Green flag Sí, jo crec que associem els dos, no sé per què, això no ho he parlat tampoc. Associem la música a bon rotllo, a passar-ho sí, bé, a però festa. és a dir, no connectem en quant a emocions, no... Però ara No. venies al cotxe i escolteu la ràdio. O Sí, ficar això una sí. playlist. No, la ràdio. Ràdio o... Bueno, tu també tens aquelles músiques així com de d'estar trist i, bueno, reflexiu. O sigui- Gràcies per revelar el meu estat emocional actual. No, més reflexiu. Sí, jo també escolto música clàssica. És com que jo no tinc un punt mig, saps? Vale. O sigui, venint escoltàveu Por eso esperaba con la carita. És que ara m'he imaginat el Hagués meme, sigut tio. boníssim els dos. Hòstia. Tornant cap a la maquinista. Amb la cara que se'ls ha quedat. No, m'he escoltat reggaeton. El reggaeton. El que sonava allí a Flash FM. Mira, quan has pujat al cotxe m'has dit que estàs meditant, perquè... Sí. Estava sonant una òpera o alguna cosa. Bueno, A veure, les preguntes són pels dos. Vull dir Vinga, que no va. contestar un i l'altre. som-hi. Top 5 cançons de la vostra vida. O sigui, que tu has de dir què són Vale. les meves cançons que em defineixen. Fuentes de Ortiz de Maverick. Tu també pots anar dient el teu top, eh? Jo, el meu top of mind, la primera que m'ha vingut és Stereo Love, de Pica Gigolina. Vale. Bé. Això és la meva... Jo crec que és el... És la teva banda sonora. Sí. Jo escolto aquesta cançó i penso en tu. I Danza Kuduro seria la segona. Buah. És que de quin any ets? Del 94. Clar, és que... Sí. Ja, Et falta dir una- ja que fica que sona Danza Kuduro, la gent ja no sap ni què és. Clar, és que jo... No, encara és top, Sí? top 1 en una sessió, sense dubte. És que és Si la gent està enfonsada, Danza Kuduro, pares la música i la tires. I una tercera... Bueno, jo crec que Avicii també diria algo d'Avicii. Avicii Levels... Jo, de la gent que estimo de Oques Grasses, Top 3 o top 1? Top 3? Top és 2? que, ojo, jo crec que top 2, és que el top 1, clar, I Viva la vida de Coldplay, jo també la faig... Vamos, també top 3 està allí, també. El que passa que ja n'estic dient moltes, però... Bueno, Us he dit, feu menys... El 3 ja s'apreten. Sí. Top 1. No, top 1, Oques Grasses. La gent que estimo des d'Oques Grasses? Sí. Cançó de reggaeton preferida. Jo ja m'he passat, ja he contestat. No, allò és electrolatino. Hombre. Latino. Ara mateix estic molt obsessionada amb la de la falda. La Mike Tower. Chiquitita. Quevedo, 1000%. Qualsevol de Quina Quevedo. de què? Tot el que ha tret, vull dir, crec que té, Punto G. crec que té una veu hipercaracterística. A mi m'encanta aquesta de na, és que no sé Ja veiem que no escolteu massa música. No, és bastant música d'NPC. Sí. És la típica. Cançó per entrar al casament. El dia que us caseu, quina cançó sonarà? Buah. I Love Me de John Legend. Pam. Bé. Molt tristona, no? No, no sé. No, és maca, jo per entrar... Sí. Ja, no, És- però dic és molt chill. Sí, això sí. No sé, d'aquí allà. Potser et diu Bob el manetes. Intro, les espies de veritat, i entre tot ple de làtex, semblant. Amb un Detectiu vestit de Conan. làtex. No sé. Et casaràs, Cèlia, tu? És que jo em vull casar per la festa, saps? No, digo, però val molta pasta. Ah, bona prova. Yeah. Jo. Paga la corpo, tu. Sí. No, jo potser... És que clar, no. O sigui, me costa visualitzar-te casant-te, Molt. Pues jo tu no. Ah, Ja té la cançó triada. Clar. Jo alguna de música clàssica de Ludovico, no? O què? Sí, és correcte per entrar al casament, tio. que va, Al final has d'entrar i dir... Però al "Què casament, m'ha dit jo?" quan vas a la cerimònia o quan entres al menjador? No, Quan entres al menjador menjador, allí... És despilfarre. Ja has de ficar torero, aquella. Vale, i cançó per l'enterrament? Jo ficaria la de John Cena i que entri l'ataúd quan soni John Cena. No sé, alguna que m'agradés molt en aquell... O ara... És que, clar, quan et mors... En aquell moment quan et segurament ja no t'agrada res. Claro, no, però si és d'aquí 10 anys, vés a saber, saps? Però Clar. ara, no sé. Imagina't que fiqués
Són aquí les espies de veritat. Igual que abans. Ja arriba Nodi. Però normalment als enterraments no es posa música, no? No, és... Era una Jo- música així. Jo ficaria alguna divertida perquè... És que això encara faria plorar més a la gent, saps? En plan... Que Mira, divertida que era la sí, sèrie. sí. Que guai. En plan, ja va morir pensant en nosaltres. Cançó indispensable que ha de sonar en una festa. Buah, és que ara heu parlat de Danza Kuduro, Jo he dit, és que està. Però a veure, és que n'hi ha moltes, tio. O la de... Coti per Jo la coti. Del barri, també. La de Flying Free Buah, és ha mitiquíssim. d'estar, Sí. Sí. La meva música, mentre avui estava per casa, m'encanta escoltar música de meditació d'este tipus, ¿vale? Vos ensenyo Ho has com... de ficar Saltarà el contra el copyright. micro, Saltarà el copyright. No crec que en tingui. Això escolto jo, a casa. És així tot el rato. Bueno, i per anar a dormir també t'ho fiques. Potser la pregunta que anava a fer ara ja no té gaire sentit, però quin artista o cançó escoltes que et fa vergonya dir que escoltes? Saps? Jo... Que... No, és bona. A veure... A mi, el reggaeton, o sigui, és que com està tan mal vist, me fa vergonya dir que escolto Ja, reggaeton. dic que escoltes Quevedo, que t'encanta el Quevedo és com... Jo sóc DJ que punxa reggaeton Ja. en un 50% de la sessió. Que aquí no està mal vist. Pues jo què sé... Que fa vergonya. A veure... Que diguis aquell artista que dius no l'associaries amb mi. Jo diria que algo de alguna banda sonora. Jo escolto bandes sonores de pel·lícules, tio. Jo escolto Café Quijano, tio. Jo també, i un artista que escolto i que no m'identifico gens i que a vegades no sé per què em pega, jo crec que és per l'estat d'ànim, és Beret. Ui, molt duro, És de... Molt heavy. O sigui, té un parell de cançons És per l'estat d'ànim, 100%. És que són èpoques, són Sí. èpoques. I ho associo també a Clar, moments i dius, uf. Saps quina cançó sona i mentre una carcajada molt heavy ara mateix? Vos la fico? Això Uau. és pel meme. Uau. Tot el món és saltando. És que ara mateix... Saltando por Marta. És que aquesta cançó és tan meme que ara mateix m'ha vingut ganes de saltar i tot. Ja, tio. És que és brutal, És molt heavy, és molt heavy. Te deixo una pregunta, perdó que t'he tallat, tio, però la cançó que eliminaríeu del món. Moltes. Gangnam Style. Uf, com la odio, com la odio, com la odio. vam acabar. Me fa puta ràbia aquesta cançó, de veritat. La borraries del món. Si fossis Déu Nostre Senyor, Sí. i tu si fossis Déu Nostre Senyor, borraries... És que hi ha dies que sonen músiques que mataria algú, O sigui, és allò que t'entra una ràbia que dius... Jo avui en dia borraria l'himne del Barça, perquè cada cop que l'escolto és com, bros... És dur ara. Tal com està la situació... És dur, Pels que hem viscut l'època dorada... Clar, Oh. és que és com ara escoltar un àudio de la teva ex. Com que has viscut moments guais, però ara ja no és el mateix. Saps? Ja, vés-te'n oblidant. Brutal. Ja. Vés-te'n oblidant.